Un centenar de persones amb la pertinent distància de seguretat van aplegar-se aquest diumenge a l'església Ribes de Freser per assistir a la festa d'homenatge a la gent gran del municipi. L'any passat el coronavirus no va permetre la celebració i aquest any s'ha esperat fins l'últim moment, desitjant una situació epidemiològica propícia que no ha acabat d'arribar. Tot i així, la festa ha estat lluïda amb el concert que ha ofert el duet Delicatessen and Songs, format per Adela Vilà i Xavi Fort. El repertori ha estat farcit de nadales, a més de temes universalment reconeguts, com els signats per John Lennon o Edith Piaf i la seva La Vie en Rose. Ells disfruten més reconeixent les cançons, els vibra més, i és tot el tema de nadales, doncs està bé també tornar a la tradició, a les tradicions. Bueno, és època de tradició. Ara, el Nadal és una època de tradició, de fer un homenatge a la cultura pròpia, perquè no es perdi, no? Perquè hi hagi un llegat, perquè, si més no, ells, els avis, puguin transmetre aquestes cançons i aquestes nadales als nets. L'any passat no la vam poder fer i aquest any no podíem acabar el 2021 sense fer-la. Amb la finalitat, doncs això, repeteixo, agrair a la gent gran del municipi doncs la seva entrega i la seva contribució any rere any a fer més grans Ribes. Enguany no ha estat possible culminar la festa amb cap dinar o piscolabis, però els assistents han pogut endur-se l'obsequi d'una bufanda per recordar l'homenatge que la vila els ha dedicat aquest 2021.